Espanya. El regnat visigot a Espanya va ser una entitat política del poble. Va ser un assentament a una part de França en l'època de les invasions germàniques, que va perdurar bona part de l'edat mitjana ocupant territoris de les Gàl·lies, Gallaècia i Hispània en les següents diverses etapes. Els visigots van ser una branca dels pobles visigots que al seu torn pertanyen als pobles germànics orientals. Els visigots van sorgir de grups gòtics anteriors que havien invadit l'imperi romà a partir de 376. Havien derrotat els romans en la batalla d'Adrianòpolis a l'any 378. El regnat visigot en Tolosa o Gal·lio-visigot en la ciutat gala de Tolosa va començar a l'any 418 després del pacte entre els visigots i romans i va perdurar fins a l'any 507 després de que el rei Alaric II va ser derrotat pels francs en la batalla de Builco. El rei del regne visigot a Espanya va ser Ataulfo, que va regnar del 410 al 415. Va ser el primer rei visigot a la península ibèrica. La caiguda de l'Imperi Romà d'Occident. En l'any 476, en què l'últim emperador romà, Ròmul Augusto, es deposà pels hereus del rei Odoacre en la ciutat de Roma. On té lloc l'Imperi Romà? Aquesta etapa es va iniciar l'any 29 amb el govern August Octavio i es va concloure amb el govern Ròmul August amb l'any 476 després de Crist i se va repartir el territori amb 3 continents: el nord-est d'Europa, l'oest d'Àsia i el nord d'Àfrica. Roma s'havia enfadat amb les tribus germàniques en el segle 300. Els agricultors i els pastors eren el nucli de la societat de l'antiga Roma. El cultiu principal eren els cereals i les lleguminoses. Més tard es va introduir la vinya i encara més tard es va arribar a les vinyes i es va importar l'olivera. Canvis que hi havia. En el segle III el clima es va canviar. Es van produir grans sequeres, descensos bruscos de temperatura i precipitacions intenses en períodes més desacostumats. A això cal afegir que entre l'any 235 i 285 va haver-hi fins a 5 erupcions volcàniques. El clima es va fer més fred i sec i va empitjorar la producció d'aliments, la qual cosa va proposar que els tribus impostors s'anaven minguant progressivament. Ocupació de l'Islam fins a Espanya. El desenvolupament de la conquista. L'any 711 que hi ha la ciutat de Còrdova, igual que la zona de l'Estret, la comarca de Còrdova i la ruta fins a Toledo. Amb les rereguàrdies de Sevilla i Mérida, d'on podia proceder el perill. No obstant això, els fets es van desenvolupar millor del que Musa podia esperar. Les ciutats de Medina, Sidònia, Carmona i Sevilla no van rebre quasi sense lluita perquè els partidaris de Rodrigo havien fugit i predominaven els de Witiza. Si més no, els brutals estaven descontents amb el govern visigot. L'origen de l'etapa musulmana. En la península segles VIII i IX, la conquista del regne visigot pels dirigents musulmans va ser un procés relativament ràpid, ja que en només 15 anys es va ocupar tot l'actual territori d'Espanya i Portugal des de l'any 711 al 725. Després de 10 anys de l'inici de la conquista. La dita conquista, a més de llarga, va requerir bastants reforços militars i pactes amb nuclis resistents. Encara que el procés va ocupar tot aquest temps. La cronologia no és exacta en quant als anys i a les dates, sinó només aproximada. Perquè les fonts difereixen entre si i els historiadors no es posaven d'acord. Hem optat per
per un historiador que no pot, bueno, que cada any toca cada historiador. A més d'estos anys de conquista, cal sumar els anys anteriors que els àrabs portaven dissenyant-la reconeixent el terra. Primers segles de l'expansió musulmana. Expansió àrab en els temps de Mahoma en la zona 1, Abu Bakr en la 2, Omar en la 3 i Uthman en la 4. Durant les seues primeres dècades, l'islam es va. L'aparició d'Islam. L'Islam és una religió que es basa en un llibre d'Alcorà. Els seus fideus creuen en Allah i en el profeta Mahoma com els seus missatgers. L'Alcorà, de fet, va ser dictat per Allah a Mahoma a través del llibre, segons afirma la religió islàmica. L'Alcorà és un llibre on posa com ser un bon musulmà i la vida d'Allah, el seu Déu. Què va ser l'expansió de l'Islam? Durant les seues primeres dècades, l'Islam es va extendre ràpidament fins al nord-est de Mesopotàmia i Pèrsia i a l'oest fins a Pèrsia, Síria i Egipte. La història de l'Islam inclou la història de la fe islàmica. L'Islam va sorgir en la península aràbiga en el segle VII de l'era cristiana amb l'aparició del profeta Mahoma. Civilització islàmica. Civilització islàmica o civilització musulmana es pot referir a l'edat d'or d'Islam o el renaixement islàmic des del segle VIII fins al segle XIII o XV i culmina amb l'imperi otomà entre la presa de Constantinoble en l'any 1453 i el segon lloc de Viena, 1683. La reconquista de la península ibèrica va suposar l'arrebatament dels territoris fins als llavors pobladors dels musulmans d'Andalús. Es denomina reconquesta el període de la història. De la península ibèrica d'aproximadament 780 anys, entre la primera conquista d'Espanya en 711 i la caiguda del regne nassarita en Granada, davant dels regnes cristians en expansió en 1492. Entre els segles XI i XIII, Europa es va experimentar l'ampliació de les seues fronteres. Esta expansió es va produir a través de diverses empreses bèl·liques. Entre elles la que ens afecta a nosaltres, la reconquista de la península ibèrica. La reconquista va començar l'any 722 després de Crist. Va ser més o menys entre l'any 711 i l'any 1492. És a dir, que va durar 780 anys aproximadament. Adéu. Carolingi, data de l'inici de l'imperi. Es va iniciar en un poble germànic de la zona del Rin, que es va establir a la Gàlia en el segle V. Va estar governat pels monarques menors durant anys fins a la unificació de Clodoveu I. Sota el seu comandament va estendre el regne franc per tota la que és l'actual França i va expulsar del comtat de Tolosa als visigots. L'imperi carolingi és un terme historiogràfic utilitzat per referir-se a un període de la història europea derivat de la política del rei franc. Significa alemany que van suposar una recuperació en els àmbits polítics. Religiós i cultural a l'època medieval i un fet rellevant i important. La coronació de Carlemany com a emperador a Roma com a signe de restauració de facto de l'imperi carolingi d'Occident. Després de la seva desenvolupament
jurisdicció el 1543 seria succeït un segle després pel Sacre Imperi Romà Carolingui amb la mateixa orientació. Imperi carolingi, data d'inici de l'imperi. Es va començar en un poble germànic de la zona de Rin que es va establir a la Gàl·lia en el segle V. Va estar governat pels monarques menors durant anys fins a l'abdicació de Clodoveu I. Sota el seu comandament va estendre el regne dels francs durant tot l'imperi carolingi. I va expulsar del comtat de Tolosa els visigots. Imperi carolingi és un terme historiogràfic utilitzat per a referir-se a un període de la història europea derivat de la política del rei francs. Imperi carolingi que va suposar un intent de recuperació en els àmbits polítics. Religiós i cultural a l'època medieval, a Europa occidental, i un fet rellevant i important. La coronació de Carlomagno com a emperador a Roma com a signe de restauració com a facto de l'imperi romà d'Occident. Després de la seva dissolució, el 843 seria un segle després pel Sacre l'Imperi Romano-Germànic amb la mateixa orientació. L'imperi carolingi va ser l'imperi carlomagno, la seva religió cristiana i el seu idioma el llatí. La Guerra dels 100 anys. Informació. Aquesta guerra va tindre lloc el 24 de maig de 1433 i fins al 9 d'octubre de 1453. Va durar 116 anys, 4 mesos, 3 setmanes i 4 dies. Es va lluitar en França, en Països Baixos borgonyons, Bretanya, Canal de la Manxa i Península Ibèrica. La lluitaren França i Anglaterra, amb victòria de França. La rivalitat entre França i Anglaterra provenia de la batalla de Hastings, quan la victòria del duc de Guillermo de Normandia li va permetre adueñar-se d'Anglaterra. Conseqüències. La Casa de Valois conserva el tron francès i les monarquies anglesa i francesa el tron de França. Augment del poder de la monarquia francesa. Castellà es converteix en la potència marítima de l'oceà Atlàntic. Augment dels sentiments nacionalistes a França i Anglaterra. Abandó del reclam anglès al tron de França. Borgoña perd la meitat del seu territori a favor de França. Contraatac. Després de la victòria anglesa en la batalla de la Reclosa, França va decidir aplicar les mateixes tàctiques navals. Llavors va començar en 1360 a fer ràpides i devastadors atacs contra la costa mediterrània anglesa, que van culminar en l'incendi i saqueig de 800. Prompte es va culminar aquest tipus d'operacions fins els atacs amfibis es van convertir en el malson de la població civil anglesa fins al 1401. Adeu.